Nosaltres, Catalunya del Sud, la nació catalana, no pot ser si no és amb vosaltres. Per tant, vosaltres us complementeu amb nosaltres. Per això és un plaer de venir avui aquí i us haig d'agrair que tots hi sigueu. I la veritat és que és un dia molt especial, el cas d'avui. Estem davant del moviment sobiranista més important de la història de la nació catalana. I ho és perquè sorgeix sense lideratges i sorgeix de la base de la societat, de la base del poble al carrer. I això és el que li dona més importància a aquest moviment que s'està produint avui en dia. Perquè els protagonistes no són els ciutadans. I això també el que està succeint ara al Principat és que s'està veient que és que els catalans tenim molt de talent, s'està evidenciant, s'està aflorant i a més s'està fent una feina molt ben feta sense cap mena de guiatge ni cap mena de lideratge rellevant. Realment el que us diré és que tot el procés comença l'any 2006. Arenys de Munt, no sé si ho coneixeu, és un poble que està entre les muntanyes del Maresme, que quan té una riera que passa pel mig, que és quan hi ha les pluges, l'aigua s'acumula, baixa per les muntanyes i va parar al mar. Amb la llei de consultes espanyola. Ho vam fer-ho justament per poder qüestionar allò que estava fent l'Ajuntament. Això ho vam poder fer i mentre que ho fèiem, doncs com que dins de Salem Barriera hi havia gent del mapa, d'Escola també hi era, i independentistes, doncs vam començar a fer un exercici intel·lectual de veure, interpretar com podíem fer per poder fer una consulta sobre la independència del nostre país saltant-nos la llei aquesta espanyola, però que fos al mateix temps legal, no? I aleshores vam començar a fer aquest exercici intel·lectual, vam començar a analitzar la llei, veure els passos que havíem de saltar i a més a fer tot un abocament de lleis espanyoles que ens permetessin donar legalitat a aquesta cosa. Aquesta va ser la qüestió més important, ho vam aconseguir, vam trigar un temps, vam estar tot un any treballant-hi, fins que ho vam aconseguir i el 2007 ja vam posar en el programa electoral de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, ja teníem aquesta proposta. Per què ho vam fer? Doncs fonamentalment perquè volíem fer entrar en contradicció la legalitat espanyola. La legalitat espanyola és una legalitat que les grans lleis, les que regeixen el conjunt de l'Estat, les lleis que emanen del dret públic, són unes lleis que venen del franquisme. Per tant, són unes lleis molt coercitives, molt tancades, que donen molt poc marge de moviment als ciutadans, i són la Constitució, aquesta llei de referèndum i moltes altres lleis. Però, per contra, tota la legalitat que es refereix al dret privat és una legalitat molt avançada, fins i tot dins de la Unió Europea. Llavors això fa entrar en contradicció. Per un costat, no tenim llibertats, no podem expressar la nostra opinió, no podem parlar. Per l'altre, tenim molts drets quan és dins de l'àmbit. I aleshores això va ser el que primer vam voler fer entrar en contradicció, perquè per la via pública no podíem fer aquesta consulta, però en canvi per la via privada sí que ho podíem fer. El que Arenys de Munt fos un èxit va ser gràcies a l'acumulació d'esforços per part de la ciutadania. Quan això es va fer públic, que va sortir a la premsa, hi va haver una estratègia prèvia perquè pogués sortir a la premsa, perquè sense la repercussió mediàtica això no hauria deixat de ser una cosa que no hauria pogut fer. I aleshores aquí ens vam donar compte que quan prens iniciativa són els altres els que cometen els errors. Per tant, missatge molt clar als catalans, hem de prendre iniciativa perquè quan la prenem són els altres els que cometen els errors, perquè hem de fer que siguin els altres que els cometen. Ens vam trobar, ja quan va acabar la consulta, poc abans d'acabar, que molta gent ens demanava que també volia fer les seves consultes en els seus municipis. I el que ens ha de fer pensar que la victòria és possible i que la reunificació d'aquest poble és possible és el fet que la mutilació de Catalunya és ben present en el nostre debat polític actual, també com es va demostrar el dia 7 de novembre en els carrers d'aquesta fidelíssima ciutat de Perpinyà. Amb tot,
la colonització mental que patim per aquest fet, aquesta mutilació, és tan greu que es pot donar la paradoxa i es pot donar la grotesca situació que dos catalans, un d'Alp i un de Sallagosa, i dic això perquè ho he viscut en primera persona, doncs un català d'Alp i un de Sallagosa que fan negocis junts i que van a sopar plegats amb les famílies i que no sabien parlar altra llengua entre ells que no fos la catalana, perquè l'un desconeix l'espanyol i l'altre desconeix el francès. Doncs aquests dos catalans s'anomenen l'un a l'altre, aquest és francès o aquest és espanyol. Ens han mutilat políticament, però és que ens han mutilat familiarment. I desenganyem-nos. Per acabar amb aquesta tara, perquè això és una tara, això només pot fer-se en un estat català independent. El mínim que pot tenir una nació és la seva independència. Però la independència, com tantes vegades hem sentit dir, no es demana, es pren. I justament això és el que està fent el poble de Catalunya amb la consulta que es va iniciar a Amunt i que ara es farà a nivell general el proper 13 de desembre. I com ja sabeu, tot va començar a Arenys de Munt, fa uns mesos, amb la gent del mapa, el qual avui tenim en Josep Manuel Ximenes i en Jordi Vilbell, que van tenir l'audàcia i la intel·ligència, perquè aquests són els dos ingredients de la victòria, per organitzar aquella famosa votació. I d'allà s'ha derivat l'anomenat esperit d'Arenys, que avui inunda tota la nostra nació. I els ho he dit amb ells en alguna ocasió, però avui els torno a dir aquí públicament. La vau clavar. Però a més de clavar-la, van fer allò que no és habitual a casa nostra. Van saber aguantar les coaccions, les pressions i les amenaces. En definitiva, no es van cagar les calces, com tan habituats ens tenen els nostres dirigents polítics. El que s'ha fet amb la seva iniciativa és fer efectiu aquell ideal que se'ns nega sistemàticament i que és poder decidir si volem ser o no una nació independent. És més, el passat 13 de setembre, a la vila d'Arenys de Munt, es va dibuixar la millor imatge motivacional per assolir un estat català. I que no és res més que veure, per exemple, aquella arenyenca de 90 anys, després de dipositar el seu sí a la urna, després d'exercir la llibertat, dir que després d'allò ja es podia morir. En definitiva, el poble vol votar i no el deixa. Llavors aquest poble ignora i desafia la legalitat espanyola vigent, s'organitza, endega un procés electoral en tota regla, agafa les urnes i vota ell mateix. I això, com diuen alguns savis opinadors que tenim al Principat, això no és desafecció política. Això és passar olímpicament del sistema vigent i crear-ne